Les detencions es van fer poc després que el secretari del príncep saudí, Abdulrahman Abu Dalsis, interposara la denúncia. El secretari acusa els dos agents de quedar-se amb 8.000 euros del príncep sous que ell mateix duia quan va sortir de l'aeroport d'Eivissa cap a París. Segons fonts de la investigació, els guàrdies civils detectaren que el secretari del príncep portava 47.000 euros en efectiu i l'advertiren que no podia viatjar amb aquesta quantitat, ja que el màxim de capital permès en efectiu per a vols internacionals és de 10.000 euros. Així les coses, els agents acordaren que si es podien quedar amb 2.000 euros, farien els ulls grossos i els deixarien viatjar. A pesar d'això, quan l'home arriba a París, es va adonar que en lloc de quedar-se amb els 2.000 pactats, els agents n'havien havien agafat 8.000 i van interposar la denúncia. Aleshores, la Guàrdia Civil va revisar les gravacions de les càmeres de l'aeroport d'Eivissa i va decidir fer les detencions. Ara els agents estan acusats d'un presumpte delicte de suborn i també se'ls podria acusar d'un delicte d'estafa. La policia judicial estudia ara acusar també el secretari per un suposat delicte de suborn.